Fuimos recibidos con entusiasmo en Planes, que fue la segunda acampada del recorrido. Entonces, vos recorda això, que quan arribeu heu d'anar més lluny. Sempre hem d'anar més lluny per a conèixer més a la persona humana, per a conèixer més el nostre món. Bueno, el verdadero... No me recordava i vaig aprofitar, ja que tinc el micròfono, per felicitar al poble de Planes, molt especialment per la elecció del meu vell amic Alfons. Ara anem a anar cridant a cada carreter dels carros que han vingut de la Marina, perquè l'Ajuntament ha fet un record, que en això vull que agrair-li també a un antic ferrer de Planes, a Bruno Pérez, perquè ha fet unes ferradures. Soler, que pugi, i a Tubero. A continuació, el carro de Pinet. El nombre del carretero es Jerónimo Moncho Pascual. Un altre nombre del carreter, Miquel Pastor Puig. Miquel Pastor Puig. Un altre carro es presenta, Esquilaor. El nombre del carreter, Francisco Albado. Un aplaudiment me fa per ell, vale? Ara ve el propietari d'un altre carro que es diu l'Estudiant, el nom és Salvador Albado Junquera. Salvador Albado Junquera. Un aplaudiment ben fort. Ara entra un altre carreter d'Oliva que es diu Joaquim Batalló Canet. Pinet, que no havia estat abans, que vinga ara la seva xiqueta, la neta. Un fort aplaudiment per ella. Ara des d'Altea i amb el nom de Barranquí. A continuació es ve el carreter Matías Rostoy Tomàs de... No importa aplaudiment. A continuació Humberto Otero, que l'havien cridat abans i que no estava. Ara anem a... A continuació un altre senyor de Pedreguer que diuen Antoni Vicent Durant Tormos. ¿Será la canta amb mi? A continuació, Miquel Estellers Ballester del Cabanyal, València. Jo ja no m'entenc. Alejandro Morell de Bell. Antonio Andrés Vallés, de Teulada. Ernesto Liaga García, de Alicante. Fernando Ginés Salvá, de Tego. Juneret. Ernesto
Augusto Fornés Monraval, de València. Mos falten alguns noms d'alguns noms. Vicente Savall de Callosa. El republicà. Carro també? Tot seguit, després de la salutació al senyor Catxapi, molt bé. Molt bé. A continuació, un veterano ja molt antic, Joaquín Borrell Llorenç. Un aplaudiment ben fort. Guarda-la en la cartera. Que vostè me llame que tinete. Bueno, i una altra cosa... I ara no menos, perquè és normal, sinó que seran uns carreters i amics entranyables meus. Benimarfull. Muro de Alcoy. Concentaina. Alcoy. Benifallín. Torremanzanas. Gijona. Mucha miel. San Vicente. Vilafranqueza. Alicante.
San Juan. Yo soy Carlos de Dinia. Este es el carro nuestro. Ja no sé, este cavall ja està gran, el cavall d'aquí. No és el gran, més gran que aquell. Pues per això. Bueno, aquí. Aquí. ¿Ya? ¿Eh? Sí. Yo me llamo Humberto Otero Or. Y me dice todo el mundo. Pañeta, t'has quedat així a mig de la cantar, fíjate si han cobrit igual com el pavo. Por si plou. Jo estic mirant el temps, Pepe, xurra. Si volia que el carret ho tirara, anís, el cavall. Tens que pegar, perquè fa la tonteria. No, pegar no, no és tan borinada, això no. Però escolta, sense ninguna pots ni res, pues decimos un rato. Mejor así la hora que no tienen otro. Això no talla, se la va afilar Camilo. ¿El Camilo? Entonces no talla. Se va a comprar el día de la SEXTA una fila ahora. Estamos muy a gusto aquí. Formatge, queso. Pero mira.